Hola, bona nit. Bueno, jo parlo com a regidor de mercats. Així el que proposem és la modificació d'un article i la introducció d'un altre article en la ordenança municipal reguladora de la venda no sedentària o mercadillos, per entendre's. Entonces, per una banda, introduïm una simplificació per a que l'ordenança no tinga que dir tots els carrers on està el mercadet, sinó que, diríem, se posa de forma genèrica i es diu que la Junta de Govern, que es reuneix totes les setmanes i d'una forma més àgil, però on també estan representats tots els grups polítics, pues tindrà, diríem, la potestat de dir exactament les ubicacions canviants que poden tindre un mercadet. I l'altre punt és la reintroducció d'un article que ja estava en l'ordenança de l'any 2001 i que en l'any 2013 se va llevar, que és el que es diu, diríem, els puestos que acudixen al mercat esperant el fallo, popularment es diu així, però són, diríem, persones que estan legals, que poden vendre en el mercadillo, però, però que no tenen un lloc, diríem, estable. Entonces ells esperen a que hi hagi alguna persona que puga vendre però que no hagi vingut aquest dia, i aleshores pues, o bé per sorteig o bé per designació, si n'hi ha pocs, poden vendre. No és que se tinga que aplicar, però el que volem és que estiga contemplat en l'ordenança per si en un cas concret se tinga que aplicar, perquè això pensem que pot afavorir al mercat, que li dona més estabilitat i més, diríem, uniformitat, no n'hi ha llocs buits, i també a les persones que poden vendre, puguen vendre també. Gràcies. Sí, a veure, sí, ja l'hem parlat abans del plenari. Anem a veure. Estem modificant una ordenança. Una ordenança se modifica per plenari, té una exposició pública de 30 dies, si no n'hi ha reclamacions ja se dona per definitiva, etc. O sigui, té un procés. Així el que estem dient és que si n'hi ha un mercado medieval i el mercadillo hi ha que traslladar-lo i té que estar en uns carrers diferents, això no pot estar contemplat en l'ordenança i passar per un plenari, perquè això se fa, diríem, inviable. Aleshores, el que volem és fer una operativa que tinga una agilitat. No li estem llevant competències al plenari, sinó que li estem fent que siga més àgil el tema, i aquesta és la intenció.
Correcto, pasó por Junta de Gobierno. ¿Vale? Muy bien, sí. Correcto. Se quita. No se da cuenta, de todos modos, ha pasado por es un dar cuenta. Es un dar cuenta. Vale, el siguiente punto de promoción económica, la modificación de la ordenanza municipal reguladora de la venta no sedentaria. Hola, bona nit. Bueno, jo parlo com a regidor de Mercats. Així el que proposem és la modificació d'un article i la introducció. El siguiente punto. El siguiente punto, el punto 30, dar cuenta al Pleno del acuerdo de la Junta de Gobierno sobre la aprobación de la modificación de la Ordenanza General Reguladora de los Precios Públicos del Instituto Municipal de Cultura y Juventud de Burjasot. El punto 31 de promoción económica. Correcto, pasó por Junta de Gobierno. ¿Vale? Muy bien, sí. Correcto. Se quita. No se da cuenta, de todos modos, ha pasado por es un dar cuenta. Es un dar cuenta. Vale, el siguiente punto de promoción económica, la modificación de la ordenanza municipal reguladora de la venta no sedentaria. Hola, bona nit. Bueno, jo parlo com a regidor de Mercats. Així el que proposem és la modificació d'un article i la introducció d'un altre article en la ordenança municipal reguladora de la venda no sedentària o mercadillos, per entendre's. Entonces, per una banda, introduïm una simplificació per a que l'ordenança no tinga que dir tots els carrers on està el mercadet, sinó que, diríem, se posa de forma genèrica i es diu que la Junta de Govern, que es reuneix totes les setmanes i d'una forma més àgil, però on també estan representats tots els grups polítics, pues tindrà, diríem, la potestat de dir exactament les ubicacions canviants que poden tindre un mercadet. I l'altre punt és la reintroducció d'un article que ja estava en l'ordenança de l'any 2001 i que en l'any 2013 se va llevar, que és el que es diu, diríem, els puestos que acudixen al mercat esperant el fallo, popularment es diu així, però són, diríem, persones que estan legals, que poden vendre en el mercadillo, però que no tenen un lloc, diríem, estable. Entonces ells esperen a que hi hagi alguna persona que puga vendre però que no hagi vingut aquest dia i aleshores o bé per sorteig o bé per designació, si n'hi ha pocs, poden vendre. No és que se tinga que aplicar, però el que volem és que estiga contemplat en l'ordenança per si en un cas concret se tinga que aplicar, perquè això pensem que pot afavorir al mercat, que li dona més estabilitat i més, diríem, uniformitat, no n'hi ha llocs buits, i també a les persones que poden vendre, puguen vendre també. Gràcies. Palabras en el primer turno. Bé, nosaltres hem estat estudiant la proposta i hem identificat que té dos parts, com ha indicat el regidor de Promoció Econòmica. Per una banda, està la modificació de l'article 5.2 que posa que la ubicació dels puestos es decidirà a la Junta de Govern i per altra el tema d'ocupar les places al fallo, no? La resta, o sigui, la segona part, ens pareix molt bé i pensem que pot solucionar un dels problemes que habitualment passen al mercat periòdic, que si no va el titular de la plaça l'ocupa o el seu amic o no es sap qui la pot ocupar i genera conflictes, etc. Però en totes en Burjassot estem totalment en contra de delegar competències i decisions del ple municipal a la Junta de Govern, ja que pensem que el ple és molt més transparent, més participatiu i més representatiu. Aleshores, si la justificació
és que el ple es tindria que reunir totes les setmanes per a decidir la ubicació de les places. El que es pot fer és acordar un calendari i unes ubicacions diferents cada ple ordinari que puga servir per a tot el mes següent o per als 2 pròxims mesos, per posar un exemple. Per tant, proposem una esmena, una modificació de la proposta i si s'accepta votarem a favor de la modificació i si no votarem en contra. Moltes gràcies. Bueno, esto altera el asunto. En primer lugar, convendría, si vas a presentar una enmienda, que presentar la enmienda y decidir sobre su inclusión y debatirla, ¿vale? Com he explicat, l'esmena és molt senzilla. Es proposa a la proposta modificar l'article 5.2 que diu: la periodicitat i ubicació dels mercats periòdics es fixaran per acord de la Junta de Govern. ¿Alguna cuestión más sobre la enmienda presentada? Así el que Posa a la proposta modificar l'article 5.2 que diu: la periodicitat i ubicació dels mercats periòdics es fixaran per acord de la Junta de Govern local. I el que nosaltres proposem és: la periodicitat i ubicació dels mercats periòdics es fixaran per acord del ple municipal de l'Ajuntament de Burjassot. Només això. Moltes gràcies. Sí. A veure, sí, ja l'hem parlat abans del plenari. Anem a veure. Estem modificant una ordenança. Una ordenança se modifica per plenari, té una exposició pública de 30 dies, si no n'hi ha reclamacions ja se dona per definitiva, etc. O sigui, té un procés. Així el que estem dient és que si n'hi ha un mercado medieval i el mercadillo hi ha que traslladar-lo i té que estar en uns carrers diferents, això no pot estar contemplat en l'ordenança i passar per un plenari, perquè això se fa, diríem, inviable. Aleshores, el que volem és fer una operativa que tinga una agilitat. No li estem llevant competències al plenari, sinó que li estem fent que siga més àgil el tema, i aquesta és la intenció. Per tant, no puc acceptar la vostra proposta. ¿Alguna cuestión más sobre la enmienda presentada? ¿Tenéis alguna cuestión? Si la Junta de Govern lo pot fer més àgil, el plenari també pot fer-lo. El problema és que hauria de convocar-se el plenari més sovint. Doncs el que proposem és que es fixe un calendari al plenari on es reflecteixen totes les modificacions i si hi ha una urgència, doncs un plenari extraordinari, que no passa res per fer un plenari extraordinari per a una qüestió com aquesta, que pareix també que le tenim una mica de por als plenaris. Aleshores, mantenim l'esmena i solament votarem a favor de la proposta de canvi de l'ordenança si s'accepta, i si no, votarem en contra. Moltes gràcies. ¿Alguna cuestión más? Ninguna. Pues vamos a someter a votación en primer lugar la enmienda